En Aran s'amassera matèria orgànica en depòsit dera cara nord deth tunel de Viella. Es treballadors de Romero Polo carguen eth contenedor d'orgànica en camió. E junyen ua remorca ath camion d'orgànica. Entà cargar ath darrèr eth contenedor dera resta. Eth camion damb era orgànica era resta gesdaran en contenedors diferenti. E arriben t'Arcumer de Fígols a prop de Trem. Se deposita era matèria orgànica d'Aran damb era orgànica de Dauti Parsàs. Era maschina processes plàstics grani presenti ena orgànica. Aguesti son es plàstics ena lordera orgànica dera Val d'Aran. Se deixa fermentar uns mesi era orgànica. Orgànica més oxigen més aglomerant d'icaix d'usta igual a compost. Se transporta era orgànica deja descomposada entara maquinària de filtratge. Per un costat, gessen es plàstics encara presenti ena matèria orgànica. E per aute costat dera maschina, gess era orgànica convertida en compost. Un cop depositada era orgànica, eth camion remasse eth contenedor de resta dera remorca. E transporta es residus de resta enquiasurats granassi des montanyes de Lordera. Tot aquerò que lançam en contenedor gris e non se recicle, s'enterre en aguesti urats. Es arrianglos, en non trobar aliment naturau que les corresponerie, cerquen minjar entre era lordera e acaben ingerint plàstics e d'auti residus. Actuaument, en Arcumer de Fígols s'han bastit 9 muntanyes de lordera enterrada. Muntanyes ath dejós des quaus hi ha un sell de quilomètres de prigondor damb tot tipe de residus, que maumeten era biodiversitat, erosionen e empuduen era terra. Quantitat de resta quilogram habitant Aran. Era Val d'Aran ei era d'usau comarca de Catalunya que més resta en terra. Com podem evitar generar aquestes muntanyes de lordera? Simplement separa estos residus. En Aran auem el privilegi de viure dera natura e era millor manera de preservar-la ei reciclar.